Ens trobem aquí a les 8 del matí. En teoria haurien de sortir a les 8 del matí. Preparant-me per tocar matinades. Llavors anem fent un recorregut per tot Sant Feliu. Despertem la gent amb el so de la gralla, amb una música més tranquil·la que de la del seguici, i ens donen menjar. Cada any se'ns adorm el noi de la caixa i hem de sortir més tard perquè, clar, sense caixa no... perquè només hi ha una. Ja fan una mica perquè s'estovi. Llavors es toca millor. L'any passat el noi que duia les traques, com que es va dormir, se'ns va afegir a mig recorregut, o sigui que, però bueno, és igual. Perquè hi ha el seguici. El que passa que en aquest cas és el que fan molts nanos que ja empalmen. Mira, ja caixa. Portes caixa? No comptàvem amb aquest noi, però estupendo. Molt bé, molt bé. Doncs els hem preparat un esmorzar a la colla de grallers, que es fan la matinada, que ens obren, diguéssim, la festa major. I sempre és un plaer preparar l'esmorzar, és una cosa que fem tots junts, tots els veïns i veïnes junts. Cada any els hi fem. Ja quedem amb ells i nosaltres, entre tots els veïns, doncs els hi fem una miqueta d'esmorzar. Rebre gent que s'està sacrificant per al poble, perquè ahir van acabar el ball de seguici, potser dos i mitja del matí, aixecar-se d'hora per dir-nos estem de festa, aixequeu-vos i tal. Pensaven que vindrien més tard. S'ha d'agrair d'alguna manera, no? I que mínim que preparar un esmorzar. Quan acabem d'esmorzar, llavors fem una peça d'agraïment. Ens tornem a arrencar fins a la propera casa.